influirà en el Congrés de la Comèdia de la CNT del 19, perquè s'aprovarà a nivell estatal els sindicats únics. No s'aprovaran les federacions d'indústria que s'havien aprovat a Catalunya i s'haurà d'esperar el 31, per tant, influeix en el Congrés del 31. Imagineu tot el temps que ha passat amb el tema de les federacions d'indústria. I per últim, és una tesi meva que jo crec que es pot compartir fàcilment, jo crec que tenen una influència brutal sobre les col·lectivitzacions industrials del 36. Jo crec que les col·lectivitzacions industrials, la, no la col·lectivització empresa a empresa, sinó com s'organitza tot això, la manera federada en què s'organitza tot això. Si heu vist la, el documental Economia Col·lectiva, ho veureu, eh? En el moment en què hi ha un moment en què determinades col·lectivitzacions d'empresa sembla que vagin en la direcció de competir amb unes altres i llavors prenen la decisió de que no, que s'han d'agrupar les empreses del mateix sector, que si pot ser hi ha només una única empresa metal·lúrgica, una única empresa làctea, una única... Tot això hagués estat impossible i hagués sortit una altra cosa, eh? No sé què cosa, però una altra cosa, si realment aquesta gent no hagués, no hagués tingut clar ja l'any 18 que eren necessaris els sindicats units, que era necessari agrupar-se, que eren necessàries les federacions, que era necessari coordinar la producció, perquè en realitat ells el que volien era assumir bueno, la seva vida en les seves mans, i això volia dir assumir també la producció, no només la producció, també la vida, totes les altres coses, i en aquest aspecte ells estaven absolutament convençuts de que això es podia fer des de l'organització sindical. I així ho van tractar de fer, segurament que en una de les pàgines més boniques de la història de la humanitat, almenys des del nostre punt de vista. I bueno, no sé, doncs moltes gràcies per escoltar-me i aquí estic a la vostra disposició.